El Dia de la Diversitat és una iniciativa d'àmbit europeu, concretament impulsat per l'Agència Europea dels Drets Fonamentals, i que el que pretén és sensibilitzar a les persones, als ciutadans més joves de la Unió, sobre la necessitat de treballar per la igualtat i sobretot per la no discriminació i, per tant, reconèixer que la ciutadania europea és diversa i que, per tant, és important tenir respecte envers els altres i tenir aquesta sensibilitat, i per això es treballa amb ciutadania jove perquè vagi interioritzant tota aquesta sèrie de valors. Well, I think the unique thing with diversity and the beauty of diversity is that it also makes fun. So it's not only about teaching kids about a very complex and sometimes also difficult theme, but it also makes fun. So they really can experience what it means to live in a diverse society. And I think what is very important is not only the day itself, it's also important that teachers or youth trainers also prepare kids in advance when they visit the day, and maybe also afterwards, so that they really have a proper follow-up and continue working on these issues. S'ha fet una tercera edició perquè l'experiència dels altres anys ha sigut molt exitosa. La participació és al voltant d'uns 900 nois i noies d'edat molt jove, dels 12 fins als 18 anys, i per tant que hi ha molta demanda pels instituts de fer aquesta activitat, per això vam creure convenient seguir-la fent. The City of Barcelona has always been a great partner of the agency, and I think it's very, very nice to see how a cooperation like this gets to such an event here. So I really would like to congratulate the City of Barcelona as well as all the organizations here for the successful organization. I think the message of respecting each other, I think, gets very well across here. El bonic o l'interessant d'aquesta activitat és que està sota el paraigües de la Regidoria de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona, però jo crec que la gràcia és que participen unes 20 entitats de la ciutat i que promocionen diferents activitats i sobretot també tenen un espai per ensenyar quina és la feina que fan, i també d'alguna manera aquesta gent més jove també té oportunitat de conèixer aquestes diferents propostes que venen de la societat civil. Una mica també enllaça amb la línia que des de la regidoria tenim ganes de seguir treballant o d'impulsar, que és fer aquelles iniciatives que surtin de nosaltres o que les impulsem des de l'Ajuntament sempre sigui de la mà de la societat civil, perquè entenem que és molt bo anar a la una, participar i compartir experiències.